nosaltres benigna, i no us manqui mai el perfum de la gràcia de Déu. Que no li dius cap cosa, tu. Sí, calla, es dirà aquella oració que ens fa rejar ràbia. Sí, ja m'ho vaig agradar. Bon Josep, dolça Maria, dolça del cor i l'ànima mia, si no estic diria més donat. Visca la gentil parella! Visca Maria! Visca! Visca el què? Visca! Està tota la festa. Tothom hi era? Sí, no. Tothom hi era, i que no ho davant. Al mateix lloc d'adivinar la carta. Escolteu, Getxer, quin dia cau el terme? Està poliquis, que està endemoniat. Serà un 24 de desembre, un 24. Ara migdia. Pot tenir esperança? Mireu que si pot tenir esperança, que això us salvarà, Getxer. Jo us estimo la vostra bona voluntat, més tot serà inútil. Oh, salva, meu pare, salva. Deixeu-me fer i ja veureu. Estais més ben ple. Si vols ser ric, el teu amo té guardats els diners a la calaixera. Obre el calaix i ja són teus. No has vist un amo com gosa amb la fortuna que té? Per què tu has de ser tan pobre si a ell li sobren els diners? Revela't d'una vegada, que els que criden sempre guanyen. Crida i la gent s'entén. Crec que la victòria és nostra! La victòria nostra és! El món és el doctor. Aquesta via que us deixem i el nostre gran nostre no. Accepteu això, Roberta, ja que per ell és poc. Jo no posso comprar cosa a casa, una mica de vinya, si a casa el pastor i després. A casa som molt pobres. Us vulgui compensar el cel, tan gentils i bones obres. La nostra santa alegria que podem participar tots. I esperem retornar tots a dalt del cel. Visca l'infant de Maria! Viva!